Que fem les decles, És un fragment d'una inscripció. És l'únic fragment amb inscripció que... Sí, bueno, de fet són dos fragments que... No, la inscripció sencera. s'ha trobat una ara mateix. No va el vídeo, vaig veure tot el vídeo, no va tot el vídeo. Batalla, bon dia, què tal? No sé què és, no sé què és,